Hipòlit Nadal i Mallol era fill de pescadors d'aquí del poble i per la situació política d'Espanya va emigrar a l'Argentina. Es va instal·lar a Buenos Aires on va viure la resta de la seva vida. Va tenir la seva família, va ser sastre i va fundar i dirigir el que es va convertir en la porta del catalanisme a Amèrica, la revista Ressorgiment. Durant 56 anys, des de l'any 1916 fins a l'any 1972, la revista va sortir mensualment escrita sense interrupcions en català. I l'any 1931, en una visita al Port de la Selva, va ser declarat fill predilecte del nostre poble. Actualment, la nostra biblioteca municipal porta el seu nom i existeix gràcies a la voluntat de l'Hipòlit, de la seva família i de l'obra cultural catalana a Buenos Aires, que varen decidir que portar la seva biblioteca personal al poble. Una col·lecció que ha estat l'embrió de l'actual biblioteca municipal. Es pot dir que fins i tot després de mort ha promogut la difusió de la cultura al seu poble. Desgraciadament, la gent amb la que va jugar pels carrers, els seus veïns, la gent que coneixia, ja han mort igual que ell. Ha passat el temps, però ha deixat un llegat ben viu al Port de la Selva, un espai cultural obert a tots, on no ens cansarem d'explicar qui va ser l'Hipòlit. I per això és un honor per nosaltres que la Universitat de Girona hagi fet una càtedra en el seu nom. Així doncs, dono la paraula a la senyora Sílvia Llach, vicerrectora de Territori i Compromís Social de la Universitat de Girona. Sí. Bon dia a totes i a tots. Director, presidenta, alcaldessa, presidenta, estic en una taula amb molts presidents i presidentes. És un plaer molt gran per mi ser aquí per tercer any consecutiu, representant el rector de la Universitat de Girona, en Quim Salvi, també com a responsable, diguéssim, del projecte de càtedres. És el tercer any d'aquest acte, és la vida d'una càtedra té aquest aspecte cíclic i tornar en aquest espai de seguretat, de saber què passarà, que hi haurà un acte que més o menys tindrà un format semblant amb un contingut diferent, dona una sensació de confort. Volia explicar això, que les càtedres tenen aquesta vida cíclica i que, per tant, aquesta tercera edició que ens torna a acollir al Port de la Selva, com sempre, doncs que és un plaer i que també té una part com emocional molt interessant que estic experimentant. Les càtedres són un univers a la Universitat de Girona, però aquesta particularment haig de confessar que no la puc seguir, perquè té tanta activitat que ser responsable de projecte de càtedres amb equips. També la presidenta del Consell Social és una persona que ens ajuda moltíssim, el Consell Social, en aquest gran projecte de la Universitat de Girona. Hi ha una delegada, la Carolina, però aquesta càtedra, la càtedra Hipòlit Nadal i Mallol de Periodisme i Revistes en Català, que també els noms me'ls he presos així per no deixar-nos cap de les comes, cap de les paraules, perquè totes són importants, doncs té una activitat increïble. Jo us felicito a totes les persones que feu possible cada acte, a totes les persones que sou patrons i patrones. Ara encara li demanava al director, dic, quants patrons tenim? Perquè vam començar amb 2 patrons i ara n'hi ha 8. Hi ha la PEC, que és on es va de seguida també amb el Port de la Selva, però hi ha hagut altres institucions, empreses de la demarcació gironina que donen suport i que són patrons i patrones d'aquesta càtedra. Per tant, enhorabona i enhorabona per l'activitat. El que està passant aquí és una dels guanys que té aquest projecte de territori de la Universitat de Girona. Tenim un acte de primer ordre acadèmic, amb uns continguts meravellosos, però està passant aquí, que agraïm, però podria estar passant a qualsevol lloc de la demarcació i estaria obert a tota la ciutadania. I això és part de la responsabilitat d'una universitat pública, com la Universitat de Girona. Per tant, agraeixo moltíssim als que hi sou, als ponents, a la família també, que recordo que ja ens vam conèixer fa 2 anys, a totes les persones que hi sou i que responeu, i també a l'estudiantat, que ara ho comentàvem amb la presidenta, que hem d'aconseguir també que els estudiants, a part d'aquella formació del títol oficial, també s'enganxin a tota aquesta part de missió i responsabilitat que tenen les càtedres. Jo només volia
dir que m'ha agradat molt també que l'alcaldessa s'hagi centrat en la figura d'Hipòlit Nadal i Mallol, perquè ho comparo amb algunes altres càtedres. Les càtedres que porten el nom d'una persona funcionen com una mena de molla o de zoom, que van desplegant activitats sense perdre mai aquest far, aquest irradiador que és la persona que dona nom a la càtedra, però que també van ampliant i s'ocupen de moltes altres coses. I sempre hi ha aquest equilibri. Hi ha uns anys que estan més dedicat a altres persones, a altres activitats, i després es torna a replegar i torna a sortir alguna cosa nova, però sempre és al centre la referència, la llum aquesta que irradia la vida d'aquesta càtedra. Només per acabar, volia parlar del projecte de càtedres de l'UDG molt ràpidament, perquè ja ho he dit, hi ha 51 càtedres en aquest moment en una universitat mitjana o petita, no sé com li voleu dir, de la Universitat de Girona. Deu ser petita perquè no n'hi ha de més petites, però també és mitjana perquè és raonable, les persones tenim 15.000 estudiants, vull dir que tampoc és una cosa petita. Però aquest és un projecte singular de relació amb el territori que demostra el compromís comunitari i social d'una universitat d'aquest tipus. Ens posem d'acord, la universitat, amb entitats, amb empreses, amb agents, amb institucions que no són universitàries, establim acords i tractem en profunditat temes que no podrien ser tractats d'altra manera. I això ens dona una vida increïble. Les càtedres de la Universitat de Girona en un any fan més de 500 actes com el que estem vivint aquí. Per tant, l'impacte que pot tenir això en molts temes diferents, en àmbits com el que estem aquí, però també amb l'aigua, o amb empreses familiars, o amb qualsevol altre dels 51 temes, doncs creiem que és de molt valor i que ha estat un plaer poder seguir aquest projecte de la manera que es pugui, perquè ja us podeu imaginar que 500 actes no els puc arribar a assolir, però que és una aposta, una estratègia per la universitat i que us agraïm molt, en nom del rector i en nom de la universitat, que sigueu receptius en tot el territori per tirar endavant aquest projecte que espero que tingui molts anys de vida. Per tant, jo feliç d'haver vist néixer aquesta càtedra, feliç de veure-la créixer i espero no veure-la morir. Quan et toca anar al darrere de la doctora sempre és un problema perquè ha dit coses sempre molt importants relacionades amb la universitat i relacionades evidentment amb la càtedra, sobretot la importància que tenen les càtedres per lo que és la societat gironina. Com a presidenta del Consell Social, doncs aquesta feina crec que l'hem de fer i és un dels trets distintius, diguem-ne, de la Universitat de Girona, estar molt implicats en el territori i que tot el coneixement sigui transversal i sigui irradi. Jo m'he preparat una mini cosa perquè no sabia... Em va sorprendre el tema del periodisme, o sigui, parlar de periodisme, d'exilis, el periodisme, perquè sempre, quan es parla d'exili, estem parlant, doncs, bàsicament, jo faig alguna cosa de recerca històrica, de memòria històrica, llavors sempre hi ha els combatents, hi ha la gent que s'ha hagut d'exiliar per raons, perquè en aquest cas perteneixien a algun sector que es van haver d'exiliar per força i al final l'exili més forçat, que bàsicament van ser tota l'aparell, diguem-ne, els mestres i tot l'aparell burocràtic de la Generalitat, a més dels combatents. Aquí és on normalment entres a conèixer com es fa la recerca, la dificultat de la recerca, perquè a vegades amb els personatges més anònims comences amb aquesta feina, diguem-ne, de primer anar a l'Ajuntament, busques els orígens, els orígens familiars, si tens sort tens memòria oral d'algun nebot o d'algun fill, amb sort trobes fotografies, o sigui, sempre és amb sort, vull dir, perquè hi ha molt personatge, hi ha molta gent en temes de recerca de memòria històrica que hi ha absolutament buits, és clau que es continua fent aquesta feina. I en aquest cas, jo el que vull una mica dir, a banda de que trobo interessantíssim que ens focalitzem en conèixer les personalitats que van treballar per la premsa i que van treballar per ser crítics o donar informació, el que voldria una mica transmetre la idea és que totes les persones que s'han exiliat i totes les persones que van morir durant la guerra necessiten tenir una biografia. Això vol dir que és una tasca ingent. Estem parlant potser de 500.000 de persones, estem parlant de moltíssima gent i molta gent anònima. Però tot i així, totes mereixen el respecte nostre per la feina que varen fer en aquella època i perquè se'ls tingui en consideració, diguem-ne, el seu lloc a la història. I en el cas dels periodistes, abans he tingut ocasió de parlar amb el senyor Casadesús,
que aquesta biografia, a més, estigui a la Wikipedia i que també tinguin un espai públic. O sigui, la necessitat de que segons quines persones donguin nom, em vaig entretenir una mica en base també al que vosaltres presenteu, tinguin no un espai públic, però donguin nom a un institut o una entitat. Però sobretot la informació de la Wikipedia, perquè si no fem bé aquesta feina, si no editem i editem, diguem-ne, via pàgina web, és impossible que llavors la intel·ligència artificial la trobi, és impossible que la recerca no pot començar sempre de zero, no? Està bé que hi hagi prou, que tot el que s'editi acabi sent penjat i que llavors la recerca sigui més fàcil pel següent. Per exemple, per dir-vos, avui que es parla de l'Agustí Cabruja, té un carrer a Salt. Si parlem dels exilis, el senyor Balcells que parlarà dels exilis del 36, doncs Gaziel té un centre escolar a Sant Feliu de Guíxols i una ruta literària impulsada per la càtedra Àngels Anglada, que també és una de les càtedres que impulsa la Universitat de Girona. Pere Calders té una escola i un institut amb el seu nom. Valer Tisner té plaça a Barcelona. L'Antoni Rovira i Virgili té el nom de la universitat, exacte. Carles Soldevila té un carrer a Barcelona, Josep Carner també un carrer a Barcelona, l'Eugeni Xammà té un centre públic a l'Ametlla del Vallès. Francesc Boix dona nom a un carrer del Poble Sec i té evidentment, com que va estar al camp de Mauthausen, té una llamborda a Stoppelstein. Però d'altres tenen només una miqueta d'entrada, però n'hi ha un, per exemple, en Josep Maria Lledó, que no té ni cap nota a la Wikipedia, i els altres que no tenen aquest reconeixement públic, que demano, ho dic públicament, o sigui, no només aquesta biografia que estigui penjada al web, sinó, a més, si és possible que tingui un carrer, una plaça o un espai públic, o, si és possible, doncs això, el nom en el poble on ha nascut, el nom d'una entitat educativa. Valentí Castanys, Lluís Capdevila, Joaquim Ventalló, Màrius Aguilar, Joan Alavedra, algun dels noms que he pogut trobar. Aquests només s'esmenten a la pàgina web, a la Wikipedia, però no he sabut trobar la seva correlació amb el nomenclàtor. Vaig entretenir-me primer a veure què em donava el ChatGPT, un desastre total i absolut. Llavors vaig haver d'anar a buscar una miqueta a Wikipedia i casar-ho amb el nomenclàtor de Barcelona. No he fet el nomenclàtor de Girona, bueno, el de Girona no, hi ha part de Carla Rola, hi ha poca figura més, però vaig pensar que els de Barcelona, amb el nomenclàtor de Barcelona, un moment o altre hi haurien de ser, i no, aquesta ha sigut la recerca, petita recerca que he pogut fer per això, però sí que m'agradaria, vull remarcar una altra vegada, a part de la feina que fan la mateixa càtedra d'anar convidant gent que ens parla de periodistes que en el seu moment van ser importants i són desconeguts absolutament ara. Coneixem Pere Calders, evidentment, més potser per la seva tasca com a escriptor i perquè va fer Antaviana, que no pas per la seva tasca com a periodista. El mateix Tiner, que era ninotaire i va estar durant temps fent ninotaire i, si no recordo malament, va fer mots encreuats, no, Tiner? Però no com a periodista. Vull dir, a vegades, és clar, la nostra percepció dels personatges són que en determinades èpoques han fet un altre ofici paral·lel que no era pròpiament de periodisme, amb el que vol dir ser periodista. Però bé, deixar-ho aquí, agrair-vos, doncs, evidentment, la vostra tasca amb la recerca i que aquesta sigui pública i, si és possible, anem adequant en aquestes eines més actuals. En Lluís ens ha dit, diu, tinc aquests llibres ja no estan a la web, si ja no els pengem a la pàgina web, la recerca costa molt de fer, perquè és que és allà on tothom es dirigeix, no? El que passa que els que fem una mica d'història sempre sabem que hem d'anar el dia que anem a buscar els censos perquè una persona, a veure, a quin carrer vivia i a quina casa vivia, doncs encara això no està digitalitzat. Ara sí ja està digitalitzat, almenys a Girona tenim digitalitzat tot l'arxiu diocesà, però bé, amb totes les mancances que sabem què vol dir la recerca, i per tant us agraeixo moltíssim el temps que dediqueu a estudiar cadascun dels personatges, perquè vol dir que és una tasca enorme, feixuga, però té retorn. Recordar-vos una frase del poble veí, que és allà on hi ha el tòtem que dedica l'espai de memòria d'en Walter Benjamin, i té una frase que és que la trobo per aquest tema, crec, molt oportuna, no? Diu, la història no és solament la història dels triomfadors, dels dominants o dels supervivents, és primàriament la història del sofriment del món.
Molt bé, moltes gràcies. Bon dia a tots, gràcies per acompanyar-nos avui, un any més. Jo celebro que aquesta jornada es vagi consolidant. Jo crec que hem superat una fita important, que és que hi hagi més persones allà que a la taula, i això ja és un bon senyal de consolidació d'aquest esdeveniment. Quan la PEC, sabeu, representem 240 revistes i mitjans digitals dels països catalans. Sabeu que les revistes han estat un sector cultural, com tants altres en aquest país, que ha tingut una vida complicada. Teníem un sector de publicacions en català molt consolidat a principis del segle XX, capdavanter a Europa, podríem dir, i que va desaparèixer de la nit al dia amb el triomf del feixisme. I això vol dir que periodistes, il·lustradors, editors, correctors van haver de fugir per salvar la vida, i els que es van quedar van haver de canviar de feina, per una qüestió de pura supervivència. I això, evidentment, és una part de la nostra història que s'ha d'explicar. A partir de finals dels anys 70, principis del 80, hem fet una tasca ingent per recuperar un múscul editorial que no existia, i el fet que avui siguem més de 200 capçaleres crec que és una prova que aquest país es pot aixecar de qualsevol dificultat. I quan ens vam apropar a l'UDG amb la idea de crear una càtedra dedicada al periodisme i revistes, teníem molt clar que el nom havia de ser el del Pont Nadal, perquè és un símbol que encara ens representa com a editors. Avui en dia encara editar una revista és un acte heroic ple de dificultats i d'entrebancs econòmics, la publicitat està cada vegada més fragmentada, les audiències, l'amenaça de llengües més fortes com el castellà, el francès, que ens ho posen molt difícil. I el paradigma que sempre tenim present per superar aquestes dificultats és precisament un periodista que a 10.000 quilòmetres de Catalunya, des de 1916 fins a 1972, fa una revista que es diu Ressorgiment en català. I jo sempre penso, quan tenim problemes, no cobrem, ens costa pagar la nòmina, la factura de l'impremta, la distribuïdora que ha perdut la revista. Sí, són problemes, es fa difícil la nostra feina, però si aquest senyor des de Buenos Aires feia una revista en català durant 60-70 anys i no va defallir mai, és evident que nosaltres hem de continuar al peu del canó, fins i tot en moments de dificultats per la nostra llengua i per la nostra feina com ara. I és evident que la feina que fa aquesta càtedra, que la universitat de manera entusiasta va agafar el timó, l'Ajuntament, l'exalcalde, l'alcaldessa de Port de la Selva, que van entendre des del minut 1 de què es tractava aquesta iniciativa, jo crec que encara estem en els moments inicials d'una història acadèmica, de divulgació, de recerca, que té molt camí per córrer i que no tinc cap dubte que es consolidarà, i que aquesta cita anual a Port de la Selva cada vegada anirà creixent i s'anirà consolidant com una data important en el calendari. La meva salutació des d'aquest marc incomparable que és el Port de la Selva. La Societat Catalana d'Estudis Històrics, filial de l'Institut d'Estudis Catalans, ha iniciat aquest any amb la càtedra Hipòlit Nadal i Mallol de Periodisme de la Universitat de Girona, dirigida pel professor Lluís Costa, una col·laboració, la primera, que desitgem que tingui continuïtat en els propers anys. Des del punt de vista científic, acadèmic, també de la divulgació, pensem que és una valuosa contribució als estudis sobre els exilis de la Guerra Civil i la cultura catalana, des d'una línia d'investigació que se centra en el periodisme, però que lògicament abasta l'exili intel·lectual, sovint estretament lligat a l'exili polític, i en general el que fou l'exili cultural del 36-39. Des del punt de vista col·lectiu, aquest exili de la Guerra Civil significava per al país una ruptura, un trencament absolut amb el que havia significat d'avenç social, de modernització, aquella cultura catalana de primers ja del segle XX, però la acostumem a anomenar d'entreguerres, i específicament la cultura republicana.
Una cultura perseguida, com sabem, des del 1939 per la dictadura franquista i que reprimia i censurava des de la llengua a les institucions, al pensament, a les idees. Des del punt de vista personal, individual, per a aquells periodistes que es van exiliar, significa també deixar enrere part de la seva pròpia identitat, la sensació d'haver perdut un món, no? Però no del tot. La seva iniciativa, la seva resistència, contribuir de manera molt significativa al manteniment d'aquella cultura, també cultura periodística, que, junt amb la resistència cultural de l'interior, doncs fou cabdal pel sosteniment tant de la nostra llengua com dels aspectes culturals, polítics, etc., d'identitat. Parlem d'ells, però també hem de parlar d'elles. Hem de parlar d'elles, com és el cas de la Irene Polo, sobre la qual ens parlarà avui la professora Glòria Santamaria, o també del periodisme esportiu, com fou el cas d'Isidro Corvinos, del qual ens parlarà el professor Josep Maria Casassús, i també d'aquells periodistes potser més desconeguts, com fou el cas d'Agustí Cabruja, del qual ens parlarà el doctor Josep Maria Figueras tot seguit. Parlem sovint de l'exili del 39, però com sabeu també l'exili va començar l'any 36 per alguns, quan esclata la Guerra Civil. Aquest fou el cas, per exemple, de periodistes com Eugeni Xamar, que abans ha citat l'Assumpció Vila, expert, un dels millors en crònica internacional. Vull recordar que va ser un dels primers periodistes que va entrevistar Adolf Hitler. Abans li explicava a la professora Santamaria que un dia que era a Viena, perquè anava a l'arxiu de Viena a investigar, i vaig entrar en una cafeteria llibreria i estava prenent un cafè i quan miro la biblioteca em trobo un llibre de l'Eugeni Xamar traduït a l'alemany amb aquella famosa entrevista i vaig pensar, bueno, potser hem de posar també més en valor els nostres propis intel·lectuals. D'altres també, com Joaquim Ventalló, molt lligat aquí al Port de la Selva, i que va tornar a Catalunya el 1943 junt amb altres figures rellevants de la cultura, com per exemple l'historiador Ferran Soldevila o el poeta Carles Riba. Els periodistes, dels quals, per cert, ens parlarà d'aquest exili del 36 després el professor Albert Balcells. Els periodistes i escriptors foren també els grans relators, no només de l'exili, sinó de la vida a l'exili. Cal destacar, s'ha citat abans, Antoni Rovira i Virgili, el primer que deixa testimoni d'aquella dramàtica retirada al mateix 1939, amb un llibre ja icònic, Els darrers dies de la Catalunya republicana, Memòria sobre l'exili del català, que va ser publicat a Buenos Aires, precisament, el 1940. És un testimoni d'un valor excepcional, viscut, des de la immediatesa. Rovira i Virgili també, com sabeu, fou una de les plomes més prolífiques de la primera meitat del segle XX a Catalunya. Historiador, periodista, polític, dramaturg, va morir a Montpellier el 1949, deixant enrere una obra gairebé inabastable. Com altres periodistes que van morir a l'exili en aquella dècada dels anys 40, com la mateixa Irene Polo, que va morir el 1942, el seu record a vegades es perd en el temps. Però sobre aquesta qüestió permeteu-me també una reflexió. Emprem sovint la frase els oblidats per la història. A vegades els oblidats són els llibres i els articles que en parlen. I també els llibres i articles que van escriure els seus protagonistes. Per això exposicions sobre la bibliografia de l'exili també és tan important. Bibliografia de l'exili i de la resistència a l'interior. I, per acabar, no volia entretenir, que hem de deixar passar també al professor Raül i als ponents, voldria subratllar que la jornada d'avui també respon a un propòsit molt ferm de la Societat Catalana d'Estudis Històrics, que és ampliar les col·laboracions arreu dels països catalans. Som científics, però també som divulgadors i som una societat oberta i plural. També convidar-vos, el 2026 és el nostre 80è aniversari, complim 80 anys. La societat es va crear el 1946, es va crear en aquest ambient repressiu del franquisme
per defensar la llengua catalana, la història del país i la seva cultura. Va néixer d'aquella semiclandestinitat. 80 anys després, el nostre propòsit és continuar treballant per l'avenç científic i cultural del país i fer extensiu aquest coneixement, la nostra història i els seus historiadors, fora del país i fora d'ell. Per tant, us convidem a tots els actes que estem programant per l'any que ve, que ja estem organitzant arreu als Països Catalans i només dir que som la nostra història, però que també som el present i que des d'aquest present el que depèn de la nostra capacitat i del nostre treball col·lectiu per crear un país pròsper i amb una identitat ben afermada. Jo només el que acostumo a fer ja, el tercer any, doncs ja puc dir, no sé si és ja un costum o no, però que és una mica fer el balanç del que s'ha fet aquest darrer any a la càtedra Hipòlit Nadal, que com s'ha dit ja a la taula han sigut diverses activitats, però jo vull recordar que avui fa gaire un any i 2 setmanes que aquí en aquest mateix espai vam centrar les segones jornades en un tema molt específic però molt, jo diria, molt lligat a la història de Catalunya i molt lligat també en el món periodístic, que seria potser un dels elements, o segur, que ens ocupa preferentment, que va ser la revista Catalunya, una revista centenària, una revista que ens va semblar molt adient l'any passat dedicar-li la jornada pràcticament en exclusiva i amb les seves conferències, els seus experts i els seus exdirectors i directora en aquell moment. Dic això bàsicament perquè al cap de 3 o 4 mesos, l'hivern, el novembre-desembre, com una altra activitat de la càtedra, i aquí començo a fer el balanç que deia, des de l'any passat fins avui, de la càtedra, vam endegar un projecte molt interessant que jo diria que gairebé va néixer aquí, havia nascut potser uns dies abans parlant amb l'antiga directora, amb la Lluïsa Julià, però que a finals d'any el que vam fer a Girona va ser allargar aquest interès per la revista Catalunya i sobretot intentar que el coneixement que es podia desprendre de l'experiència centenària fos aprofitada per la ciutadania. Nosaltres una de les coses que fem, i des de la càtedra això em ve a tom per poder-ho comentar, és procurar obrir les portes de la Universitat de Girona, en aquest cas, i moltes de les activitats que organitzem, fer-les. Òbviament, aquesta està absolutament justificada, la trobada anual que fem aquí al Port de la Selva, però fer-les a vegades lluny del que serien les aules universitàries i en aquest cas, amb la revista Catalunya vam estar, jo que sé, a l'Auditori Josep Irla de la Generalitat de Catalunya o vam estar a la Casa Cultura de la Diputació de Girona, i tot aquí es van fer uns actes que li vam posar com a nom Converses amb la revista Catalunya, que es van enregistrar en vídeo i que tot això ha quedat penjat en el nostre web, com a mínim, perquè també en algun altre web, el de la mateixa universitat, però el de la càtedra de la universitat, i el que procurem és que el que es genera en cada activitat pugui ser aprofitat després temps enllà, diguem-ne. Aquest va ser una de les activitats, no m'entretindré a aprofundir perquè ara ja hem d'anar una mica per anar començant. Una altra va ser un cicle de conferències que vam fer al Casino de Girona, que portava per títol Comunicació en clau de país. Allà vam convidar una sèrie d'experts i de periodistes i de gent de la comunicació i de gent del disseny gràfic que ens acostés, sobretot, i aquí hi ha l'altra característica, que l'haguéssim pogut aplicar en aquest projecte de la revista de Catalunya, de les converses a la revista de Catalunya, que és ho intentem projectar i fer participar de manera preferent els estudiants, la gent jove. Nosaltres tenim la convicció, òbviament, això és una obvietat, de que són el futur, la gent que haurà d'anar vestint i aprofitant-se, volem pensar, dels fonaments que nosaltres procurem anar posant i que ens aprofitem també de fonaments que ja s'han posat al llarg de la història, d'aquests personatges il·lustres que hem anat parlant, doncs aquestes activitats que fem des de
la càtedra mirem de que la gent jove implicar-los, i tenim l'instrument, tenim una universitat, tenim unes aules, tenim una docència que ens facilita aquesta tasca. D'altra banda, també aprofitem per dir que aquesta trobada anual al mes de juny, aquí al Port de la Selva, que ens hi sentim tan i tan ben acollits i contents, malgrat que, diguéssim, la distància, a vegades, que no hi ha distàncies, no? Però sigui la que és, però estem tan contents com per pensar que, doncs, com deia el Germà Capdevila, i d'haver dedicat la càtedra a l'Hipòlit Nadal, etc., va ser un encert, i poder estar en relació amb l'Ajuntament i amb el municipi del Port de la Selva ha sigut un dels grans encerts d'aquesta càtedra. Aquest any hem tingut també una altra gran sort, i que esperem que també tingui continuïtat, que és que per l'organització d'aquesta tercera jornada hem comptat amb la inestimable col·laboració de la Societat Catalana d'Estudis Històrics, representada aquí per la senyora Mercè Morales, amb la participació molt activa d'en Josep Maria Figueres, també cal dir-ho, i que, insisteixo, esperem que aquesta col·laboració sigui sostinguda. Hem fet una mena de declaració d'intencions que van en aquesta direcció i que, per tant, esperem que la cosa vagi per aquí, no? També cal fer esment, només faltaria, a l'APEC, els editors de la revista en català, en Germà Capdevila ja ens ha fet una mica el perfil, jo parlo sempre de més de 200 capçaleres, ara ja em penso que ho has quantificat amb 250, a veure si l'any que ve ja podem parlar d'unes quantes més. Fan una tasca allò, no només a la càtedra com patrons originaris, impulsors de la càtedra, sinó una tasca que jo valoro moltíssim al voltant de les revistes en català. En Germà ja ens ha explicat de les complicacions i, bueno, no cal que ens ho expliqui en Germà, ja llegim el diari cada dia de les complicacions de les revistes i de vegades de les dificultats que tenen per la seva subsistència, ja no només per les qüestions econòmiques, sinó que també per les qüestions purament ideològiques, a vegades, i contra la llengua catalana. Reproduint un article d'en Tassis, en Rafael Tassis, junt amb en Jaume Torrent, molt conegut per ser l'autor de la monumental història de la premsa catalana, en què esmenta revistes de l'exili, es titula així l'article, i no esmenta ressorgiment. Per tant, vol dir que hi havia una època, no ens passa tant ara també passa una mica tot això, però en aquella època encara més, s'anunciava en una revista que era molt més potent, molt més antiga, la que va fer Hipòlit Nadal a Buenos Aires, i la passa per alt, no l'esmenta per res. Esmenta una altra per criticar-la molt perquè era del PSUC, i aquesta l'esmenta molt. Però bé, les altres no. Jo dic això perquè ara, sortosament, no hi ha aquests partidismes, i amb això han millorat molt. Jo soc molt partidari, fins i tot dels nostres estudiants ja no tenen aquestes manies de silenciar coses i enaltir altres. Bé, ara entro a la matèria pròpiament dita. Començo dient que en les meves investigacions en periodística històrica d'autors, treballo des del 2023 en la figura no massa coneguda, si més no, ho era per mi desconeguda, del periodista Isidro Corvinos Pontaque, nascut a Saragossa el 15 de maig del 1894, i mor a Santiago de Xile, a l'exili, el 30 de gener de 1966. Tenia, quan va morir, 71 anys. Era fill d'un pare sabater establert a Barcelona. Corvinos es va forjar de forma autodidacta, com a lector precoç i aplicat d'una enciclopèdia universal que li comparaven a casa seva per fascicles. No puc dir de cap manera que jo hagi descobert a Corvinos. En les recerques en periodística històrica no descobrim mai res. Sempre hi ha algú que ho havia descobert abans o que n'havia parlat abans que nosaltres. Seria una falta greu d'ètica en la investigació universitària i fins i tot de justícia acadèmica
amagar-ho si és que en fossin coneixedors d'autors precedents, o de preferir passar per ignorants abans que reconèixer les aportacions anteriors d'altres persones sobre una matèria. Si no vaig errat, i si vaig errat prego que em rectifiquin i em dispensin, qui ha treballat més extensament i detalladament i de manera més documentada i precisa la biografia d'Isidro Corvinos és el periodista i escriptor David Salinas. El 3 de setembre del 2022, Salinas va publicar en el diari Esport un gran reportatge històric sobre Corvinos. Per altra banda, actualment el doctor Sergi Cortinyes, professor titular de periodisme a la Universitat Pompeu Fabra, també investiga sobre Corvinos en el marc de l'Observatori de la Comunicació Científica, centre de recerca que el doctor Cortinyes dirigeix. I en les seves classes aquest professor fa al·lusions que quan s'escauen el periodista Corvinos en el màster de periodisme esportiu que també dirigeix a la BCM UPF. Per la meva part, jo em centraré avui en els anys que Isidre Corvinos, ara li diré en català ja, va fer de periodista en el diari La Vanguardia. Abans, però, aclariré de manera concisa el per què en el títol d'aquesta intervenció vinculo a Corvinos amb el Barça i l'exili, a banda de fer-ho amb La Vanguardia. Corvinos es va exiliar a Xile el 1939. Allí va exercir el periodisme esportiu i va ser professor universitari de l'especialitat. Però abans havia estat jugador del Barça de 1914 a 1915, segons explica, com he dit abans, David Salinas. Després, entre 1915 i 1917, va jugar en el Club Catalònia de Manresa, de futbol. En aquells anys, Corvinos ja exercia el periodisme esportiu. Després, segons que va explicar l'any 1981 el professor Antonio López de Zuazo, en el seu catàlogo de periodistas espanyoles en el siglo XX, el nostre Isidre Corvinos va ser redactor en dos periòdics, el diari Ahora i l'Estampa, i havia estat membre també de l'Associació de la Premsa de Madrid des de 1933. Explica Salinas, esmentant una ressenya publicada pel diari La Veu de Catalunya d'abril de 1915, que Corvinos va ser director i després redactor en cap de la Jornada Deportiva, estava en castellà encara, a partir de l'any 1923. Des de 1925 va fer de periodista esportiu a Excelsior de Bilbao, feina que li van interrompre pocs mesos després a l'arrestar-lo i enviar-lo a Melilla per no tenir regularitzada la seva situació militar. És un eufemisme per dir que no volia fer el servei militar. 2 anys després, al febrer de 1927, va recuperar el seu treball de periodista a l'Excelsior de Bilbao. Segons dades aportades pels erudits Joan Torrent i Rafael Tasis en la seva monumental Història de la premsa catalana de l'any 1966, Isidro Corvinos va treballar de redactor a la Nau dels Esports des del 7 d'octubre del 29 al 3 de febrer de l'any 30, quan aquest setmanari va tancar. No en consta per ara, però és investigació en curs, que Corvinos treballés després en el setmanari La Rambla, que de fet era una continuïtat de la Nau. En aquelles redaccions va coincidir amb periodistes compromesos amb el catalanisme i el republicanisme, com els després exiliats com ell, Lluís Aimamí Baudina i Paco Madrid, o assassinats l'estiu del 1936 com Josep Maria Planes, afusellat per anarquistes a la Rabassada barcelonina, i com Josep Sunyol i Garriga, afusellat pels franquistes a la Serralada madrilenya. Isidro Corvinos va entrar a La Vanguardia l'any 1935. Primer com a periodista esportiu, dedicat particularment a la boxa, que era un dels esports més populars a la Barcelona dels anys 30 i també, de fet, fins als anys 40. En alguns aspectes era més popular i més apassionant que el futbol. S'assembla ara que en aquell moment no, era la boxa
l'esport reina. La prova és el Príncipe de Barcelona, era el gran local on es reunien la gent aficionada als esports. 20 anys abans ja va publicar un llibre sobre boxa, precisament, el Isidro Corvinos. L'any 1938, però, el diari La Vanguardia, on treballava, el va enviar com a cronista de guerra als fronts del Segre i després de l'Ebre, successivament. Els seus reportatges sobre les batalles més cruentes i determinants d'aquella contesa, com va ser la de la Serra de Pàndols i la de les Penyes d'Oló, excel·lien per la seva precisió i per la seva qualitat redaccional. He triat unes mostres significatives del periodisme de guerra en el qual va excel·lir Corvinos en aquell últim any de la Guerra Espanyola. Excel·lia per la franquesa convincent dels seus textos, pel seu estil directe i alhora enginyós, ensinistrat en la pràctica de les cròniques esportives sobre boxa, futbol, ciclisme i atletisme que havia conreat en temps de pau. Esmentaré literalment, traduïdes per mi al català, des del castellà de La Vanguardia, algunes d'aquelles peces periodístiques que eren d'una potència comunicativa superior per la seva força emocional, sobretot, a les d'Ernest Hemingway, el gran clàssic dels corresponsals en aquella contesa entaulada pel general Franco. Deixa'm dir una posició, quan esmento aquella contesa dic el següent. Franco era un militar ressentit i sediciós que va imposar 3 anys de lluites exterminadores per culminar un cop d'estat que no va ser capaç de liquidar en 24 hores, com feien i fan tots els militars tècnicament competents. Dic tècnicament competents. Per tant, era un militar incompetent. Va tardar 3 anys en fer un cop d'estat. Mentrestant es va carregar molta gent. Això no se sol dir i s'ha de dir així. No és que fos una guerra, era un cop d'estat cruent que va durar 3 anys. La primera crònica que destaco del periodista Corvinos, enviat al front per a La Vanguardia, és la publicada en aquell diari el 28 de juny de 1938. Per tant, demà, per cert, farà 97 anys, oi? Sí? 28 de juny de 1938, sí. Bé, he traduït així, primer el títol. El títol és Ajuda al camperol. I els primers paràgrafs. Cito un vell, traduït al català. Batallons de soldats, sota el foc enemic, apleguen la collita. Pel juny, la falsa al puny, segons la dita catalana. I en aquest juny d'abundants espigues no era possible en molts camps enllestir la collita. En el graner de Catalunya, l'enemic cega el blat a canonades i els vells, les dones i els infants no podrien acudir, si encara tinguessin forces, a espigolar cereals encara no batuts per la bota de l'invasor. Els braços dels joves estan ocupats en mantenir el fusell en una mà i a l'altra la falç esdarnegada de la collita anterior. Però res en el món no és tan humà com el nostre soldat. Ell sap que en aquests dies de lluita decisiva un gra de blat és una peça d'or i s'afanya en la collita encara no malmesa pels atacs de l'enemic. La recull sovint en camps on el tro del canó sembla el tro d'una tormenta llunyana. També sovint sentint a prop els retrucs de metralladora i de tant en tant el xiulet de la bala que encara passa de llarg o que el sobrevola. Acaba aquí la citació d'aquesta primera crònica. Unes setmanes després, la vigília del 15 d'agost de les enyorades festes majors, La Vanguardia publicava la crònica de Corvinos sobre la brutal batalla entaulada cos a cos sobre les mateixes crestes de les Penyes d'Oló, que és un dels punts més estratègics per dominar la carretera que mena des de Pobla de Segur fins al port de la Bonaigua. Aquells combats en un terreny del tot abrupte, on els dos bàndols conquerien una cota i la perdien al terreny del tot a hores següents, o el dia següent, amb assalts de baioneta calada, encara estan marcats en la memòria col·lectiva de la gent de l'Alt Pirineu. Tradueixo al català un fragment d'aquella crònica de Corvinos des de les Penyes d'Oló.
Sí que és cert que el lliu Pirineu en diuen d'olor, jo dic a olor perquè s'escrivia així. Diu ell, tradueixo jo al català, la defensa de les penyes d'Oló en el Pallars Sobirà va assolir el seu moment àlgid fa uns 3 mesos quan les tropes franquistes avançaven bordejant la frontera francesa. Al mes de març, l'invasor intentava infiltrar-se vers la Seu d'Urgell. Unes brigades van anar a barrar-los al pas. Trobaven neu en molts trams, neu entre ingents pinedes i abatars, sobre els pics del Pirineu que els soldats s'escalaven combatent. Quan els facciosos es van trobar davant dels soldats de la República, es van clavar allí on eren, les penyes d'Oló. 4 companyies de l'exèrcit de la República havien conquerit aquestes penyes, fent fora l'enemic i afermant-se en aquell indret. 4 companyies que van rebre en 3 hores 3.000 canonades i més de 10.000 en les 24 hores següents. Van patir aquella nit 5 contraatacs de l'enemic i 13 l'endemà. En algun d'ells, sense municions, van expulsar els facciosos a cops de culata. I des d'aquesta data fins passat un mes es va combatre diàriament, poc o molt, a les penyes d'Oló. En salto uns paràgrafs per no fer-ho massa llarg i salto al final de tot d'aquesta crònica gairebé que diu el següent, tradueixo. Més avall de les penyes, les primeres línies de trinxeres, les republicanes i les de l'enemic, a menys de 60 metres unes de les altres. I en aquest punt concret, un dels vessants de la muntanya, uns parapets perpendiculars a d'altres. En aquestes condicions, els combats amb bombes de mà eren terribles. En cap altre topant, els homes lluitaven tant cos a cos amb atacs i contraatacs tan freqüents, en un escenari impressionant entre serralades per les quals retrunyien, engrandides per l'eco, les explosions de les granades. Aquí acaba la citació de Corvinus. Passem ja 15 dies després, l'1 de setembre del 1938, Corvinus enviava des de Móra d'Ebre una crònica també colpidora sobre els combatents, molts d'ells, val a dir-ho, jo tenia allí un oncle meu de 17 anys, molts d'ells, xicots de 17 o 18 anys, reclutats a correcuita pel govern republicà, que feia un mes havien travessat l'Ebre per morir, alguns d'ells plorant i tots ells ignorats. Desapareguts, entre cometes, es deia, i es diu, desapareguts, morts, en la batalla més dura i vergonyant d'aquella guerra tan llarga. Tradueixo també al català uns fragments d'aquella crònica de Corvinus. Fa un mes, deia Corvinus, que els soldats de la República, després de travessar l'Ebre, varen arribar a la serra de Pàndols i a les rodalies de Gandesa de Villalba dels Arcs, punt on el facciós havia organitzat ja la defensa. Des d'aquell dia, l'estat major italo-alemany ha desfermat una contraofensiva que va assolir la màxima duresa fa una setmana. Això de que l'home és més fort que totes les màquines de guerra potser s'escriu moltes vegades amb el propòsit de crear una figura literària impressionant. Però es dona el cas que en aquest front de l'Ebre és veritat. Hi ha cotes entre la Fatarella i Villalba dels Arcs en les quals la hipèrbole esdevé cosa real i tangible. Els homes poden més que tot el ferro i el foc, que totes les màquines inventades per exterminar-los. Una cota, la 240, diguem 240 per assenyalar alguna, no es podien dir quines cotes eren, és un objectiu immediat per l'enemic. Durant hores i hores passen i repassen sobre les posicions republicanes dotzenes d'avions que vomiten tones de ferro, que esbotzen la terra com martells de forja. Dotzenes de bateries sembren de metralla les crestres i els flancs. I quan la cota 240 és simplement la cota 200, avancen sobre ella 40-70 tancs que precedeixen a les legions
i les legions no passen. Simplement en aquesta cota escapçada, esmicolada, batuda, arrenada, queden encara soldats d'aquesta meravellosa infanteria republicana, única en el món, que defensa, ficada dins uns forats, la poca cosa que queda de la línia on obeeixen l'ordre de resistir fins al final. Aquesta ha estat la característica de 6 dies de combats furiosos davant Villalba dels Arcs. En salto uns paràgrafs i vaig a un final que hi posa una mica d'amenitat al dramatisme d'aquesta crònica. Diu això: una mostra d'enginy entre tanta misèria humana és el conegut cartell que porta penjat del coll un burret que se'l tironeja per les vores de Corbera d'Ebre. És un pollí que ni a bastonades va voler marxar del poble quan el van evacuar els facciosos, els franquistes, motiu pel qual els soldats de la República van premiar la seva tossuderia fent-la saber d'aquesta manera, 2 punts, entrecomillat, el que portava penjat el burret. Aquest burret no volgué ser feixista, és burro però no tant. Bé, retornant del front, ara ja passo ja al final de tot, retornant del front, Corvinos va seguir treballant a la redacció del diari fins pocs dies abans de l'ocupació de Barcelona per les tropes franquistes que havien ocupat part de Catalunya. El darrer treball periodístic signat que va publicar Corvinos a Barcelona era un reportatge sobre la rifa de Nadal del 22 de desembre de 1938. Eren encara temps de guerra, però a la zona republicana s'havien ja apaivagat els fogots revolucionaris iconoclastres contra les referències a les tradicions de Nadal, encara que fossin, malgrat que fossin laiques, com són les rifes. Aquell dia les van indultar, les rifes, i es van poder fer rifes. El sorteig es va fer en el cafè León d'Or, a la plaça del Teatre a Barcelona. Hi ha una foto de Josep Brangolí, que jo tinc, que il·lustrava aquella crònica de Pau, una crònica de Pau, de Corvinos, la darrera que va publicar a La Vanguardia. En ella surten nens que ell esmenta pels seus noms: Xavier Sató, Jorge Calvo, Antonio Alcácer i Andrés Meca. Nens famèlics, embolicats en capes, dic jo, criatures acollides, diu Corvinos, a la Casa d'Assistència Social President Macià, abans i després Casa de Caritat. Eren uns vailets que van haver de cantar la grossa d'aquell any, embolicats, dic, amb unes capes grassoses, d'aquell any Faust. Era el número, si s'ho volen apuntar per la loteria d'aquest any vinent, és el 22.655, dotat aleshores amb 3 milions de pessetes. Bé, un mes després d'aquesta sòrdida recuperació nadalenca del 1938, en una Catalunya agònica, les tropes franquistes ocupaven Barcelona. La Vanguardia havia enviat al front per fer de corresponsal a un altre periodista encara més jove que Corvinos. Era el crític de cinema d'aquell diari. No va tenir tanta sort com Corvinos. Corvinos tenia 10 anys més que ell. Aquest xicot s'anomenava Francisco Carrasco de la Rubia, nascut a Sevilla l'any 1905 i mort, com veurem, a Barcelona, ara ho explicaré, l'any 1939. Carrasco de la Rubia, amb la ingenuïtat honrada de dignitat i de lleialtat republicanes, que també va cometre a Girona el veterà i ancià periodista Carles Rola, afusellat pels franquistes, Carrasco de la Rubia va quedar a Barcelona, a la Barcelona derrotada, pensant que no li passaria res perquè havia fet crítica de cinema i després havia fet crítica del front. Bé, el van capturar, la mateixa Vanguardia, el van detenir, el van afusellar al Camp de la Bota, després d'obligar-lo a casar-se per l'església amb la seva parella, amb la qual tenia una filla, la Marta. Corvinos es va exiliar a Xile el 1939. Allí va exercir el periodisme esportiu a la premsa i a la ràdio. Va ser professor de periodisme esportiu a l'Escola de Periodisme de la Universitat de Santiago de Xile. Allí ho recorden molt.
Aquest vessant de la seva activitat, però, és objecte, com he dit, d'una recerca del doctor Sergi Cortinyes, el meu company, recerca també en curs i en paral·lel amb la meva, que us he exposat en part i que també és en curs, i que us agraeixo molt de tenir la paciència d'haver escoltat. Moltes gràcies. Com circulaven, diguéssim? Des d'un punt de vista formal, com s'envien? Vull dir, una mica la cosa del... Sí, la major part s'enviaven des de l'estat major dels respectius fronts, tant el que hi havia a Sort, estava a l'estat major, una casa que encara es manté, important, de Sort, estava allí a l'estat major. Des d'allí les enviaven als diaris amb el correu ordinari, per tant es publicaven 2 o 3 dies després. A l'Ebre passava el mateix, a l'Ebre potser més organitzat, perquè allí hi havia... Ja l'exèrcit està molt dominat ja pels comissaris polítics comunistes, que són molt organitzats, molt. Fins a... Deixeu fer una acotació personal, quan els dic que jo tinc un oncle que va desaparèixer, per tant va morir. Vam esperar durant 25 anys a casa meva i no va tornar. Quan he investigat què va passar amb aquest xicot, efectivament, on es troben tots els arxius és a Moscou. Les brigades internacionals comunistes tenien cada dia aquest noi de 17 anys, que és Josep Gurí, va caure 3 vegades ferits i cada vegada el tornava a posar a primera línia del front. Sí, un cop estava guarit. La quarta és el que... I tot això ho sé gràcies a les brigades internacionals que ho apuntaven tot el dia que tornava, el dia que tal. El que no porten és l'última vegada que cau ferit i llavors aquella ja devia morir. Per tant, estaven molt ben organitzats. Què passava? Que des del front de l'Ebre sí que s'enviava més, el transport era més ràpid que des del Pirineu, perquè de fet és tot un dia en aquella època de carretera. Són 7 o 8 hores en aquella època, les carreteres que hi havia eren així. Però en canvi les del front de l'Ebre sí que anaven més ràpid en camions, en jeeps o en motos també. S'utilitzava molt la moto com a enllaç, que és la més ràpida, i arribaven d'aquesta manera. Molt bé. Ara bé, us diré una cosa, ja que parles d'això. El Carrasco de la Rúbia el van afusellar el seu, perquè l'altre no, se'n va exiliar i no va tenir. Però Carrasco de la Rúbia, la sentència, hi havia sentències també, que ara el Comte de Boten sé que van afusellar 1.500 tal, en total de Catalunya 3.000 afusellats per en Franco, no? Al Camp de la Bota hi havia sentències, però sentències sumàries, sumaríssimes, ràpides i tal. I l'acusaven de que les seves cròniques eren massa favorables als anarquistes, en aquell moment, i simplement per això De fet, és el mateix cas que en Carles Rola, que les sentències expliciten 3 articles. 3 articles innocus que jo els he publicat a la meva secció de l'Ara, els he publicat tots 3 ja, perquè a més tinc un altre honor i en respecte a Girona, que sóc Premi Carles Rola d'assaig, amb un llibre. Ell què va passar? Eren articles històrics, un sobre Napoleó i tal. Escolta, en cap moment diu que van interpretar que eren favorables a... No eren favorables, era un home liberal, catalanista, i era historiador, i el van afusellar. Quina edat tenia? Jo no tinc tanta memòria, vosaltres el sabeu més. Molt gran, era un ancià ja, no? Bé, jo soc ancià també. Anava a dir ancià de l'època. De l'època, de 70 i escaig anys, no? Ni tants. Ni tants, segurament, però vaja. Hi ha alguna pregunta més? Alguna més o alguna? D'aquestes cròniques que hem llegit, destaca el fet que són molt literàries. Sí. És a dir, ara estem molt acostumats a dades, no? I no hi ha gaire informació dels no sé quants soldats del front, no sé què, més aviat fa aquestes evocacions de com baten el blat i el... Sí. Bé, a veure, no coneixia res d'ell. Corvino, si veieu, primer, un gran mèrit seu, és autodidacta. No és com nosaltres que hem passat per facultats universitàries. Ell va fer-ho, tenia una d'enciclopèdies per fascicles, que li comparava el seu pare. Per tant, no, era el tipus de... El periodisme esportiu que hi havia fet, boxa, que també n'he llegit, però no era el cas avui de portar-ho aquí, no acabaríem, llavors seria tota una sessió dedicada a ell. La boxa és un esport molt difícil
d'explicar en cròniques, molt. I per tant, si no hi poses literatura, no té cap interès. Igual que passa amb els toros, no? Per exemple, Néstor Luján, que havia fet crònica de toros, jo dic per posar en català, però amb molts altres aquí a Catalunya. És clar, si no s'hi posa literatura, i bona literatura, escolta, i ara actualment la literatura sobre toros que es publica als diaris castellans tenen un gran nivell, els Cosío, tots aquests, s'hi recreaven. Era molt típic de l'època d'una cosa que en si no té... Sí que el boxe, tal com explica el Néstor Luján, o el Críties, que era el gran crític abans de la guerra, Antoni Vilà, que va morir a la guerra també, igual que el seu germà, la bomba aquella que va caure allà a Gran Via, treballaven per la Generalitat. Els Críties també feien una literatura de boxe. El boxe ho expliquen com si fos escultura viva, els moviments i tal, com si fos dansa. És que si no té cap sentit, només dic que li ha fotut la caiguda a terra, no. Si no hi posa, igual que els toros si no s'hi posa literatura és una cosa avorridíssima i no té cap gràcia, però llavors ells ho aprofiten per fer poesia en prosa i en certa manera els corresponsals. Hemingway també, jo he traduït molt de Hemingway, he publicat igual que el Corvinus i he publicat moltes cròniques de guerra. És que el Corvinus i el Carrasco de Rubí, els dos pocs que... Aquí també hi ha el Lluís Capdevila, també era el gran cronista del front, d'Esquerra Republicana, que també està amb la columna Macià Companys. Però eren cròniques, el Hemingway encara més, Hemingway fa literatura més, sí, jo he citat algunes, no? Hemingway feia una altra cosa que no fa el Corvinus, que és que situava els combats dins del paisatge, no? Per exemple, hi ha una entrada cap a Barcelona, hi ha la retirada, que ell també, en la qual diu passen les columnes davant dels ametllers en flor, que llavors hi havia ametllers encara, al coll de Finestrelles, on ara ha estat TV3 i tot allò eren ametllers. Llavors emmarca en una situació tal, sí, es feia així.